Des del seu sorgiment a Girona l'any 2010, Som Energia no ha deixat de créixer. Actualment, la cooperativa no només s'estén arreu de Catalunya, sinó que ja és present a diverses poblacions de la península Ibèrica i compta amb gairebé 18.000 socis que aposten per l'energia renovable. El que sí que notem és que la gent està molt emprenyada amb les grans elèctriques per tot aquests rotllos de dèficits de tarifa, per totes aquestes històries que et venen a casa, et canvien de companyies, que saps que t'estan enganyant, ofertes que després mai veus... En general, polítics que estan plens, que si l'Aznar, que si en Felipe González, la gent comença a estar molt emprenyada de tot això, no? De tot aquest sistema mafiós. I molta gent vol canviar i no sap com. I quan es descobreix, molta gent veus que se'ls obren els ulls com a un nen que li dones una joguina nova i diu, ostres, per fi puc sortir d'aquí. Any rere any, la cooperativa ha vist com es duplicaven els seus socis i com fins i tot els seus serveis arribaven a l'administració pública a través dels ajuntaments. La previsió és que, com a mínim, continuarem amb aquesta evolució, perquè fins ara Som Energia, bueno, i la política de Som Energia no és gastar diners en publicitat, sinó que és el boca orella. De manera que quan més som, més boca orella hi ha. Per tant, les previsions és que cada dia creixerem més. Som Energia preveu que en els propers 5 anys pugui convertir-se en una empresa a tenir en compte dins el sector elèctric.